Aquest mes d'agost, el Centre Cultural Can Clos de la Cellera de Ter acull una residència musical única, organitzada per Idea Associació Cultura i l'associació Isbor de Bucarest. Aquest projecte anomenat Univers Sonor té com a objectiu fomentar l'intercanvi cultural i enfortir els vincles entre les tradicions musicals de Catalunya i Romania. Enguany, l'Univers Sonor acull els integrants del grup Imago Mundi de Bucarest, una banda que proposa una revalorització de la música tradicional romanesa des de la perspectiva del músic contemporani. Ells aquí estudiaran una mica els instruments catalans i, sobretot, quines músiques tenim. A partir d'aquí faran els seus treballs i després, en el que és Romania, es farà un espectacle. Un espectacle com? Intentant d'insertar aquesta música i aquests instruments amb la música d'allà. Per què fem aquestes coses? Perquè per nosaltres la cultura i per nosaltres poder transportar cultura nostra als estrangers fa molta gràcia, però també importar d'altres, perquè la cultura no té nom ni país. Per tant, aquí, a Can Clos, que ara estem reconvertint una miqueta en un punt de residència d'artistes perquè puguin treballar, ells aquí treballen tranquil·lament, en plena natura, i sobretot extraient aquesta cultura que nosaltres tan nostra sentim. It's a great experience. As a matter of fact, it is what I was expecting to be. We came here in Girona in region last year, and it was fabulous. We had this tour with Imago Mundi, our band, and we felt that we have to come again, and we had this great opportunity with Univers Sonor, this project, which means cultural exploration of both Catalonian culture and also a mixture with Romanian music. Ells poden aprendre coses, sons que no tenen allà i nosaltres sons que no tenim aquí. És a dir, jo no sé si coneixeran el so de la gralla, perquè és un so molt estrident. El sac de gemec suposo que sí, perquè tenen allà una mena d'instrument de la família de les cornamuses, se'n diu colombí o alguna cosa, en fi, que és un instrument també que s'ha de bufar i s'ha d'inflar, però el so no serà el mateix, suposo que no serà el mateix. A veure, suposo que els hi agradarà. Per la Cellera significa un pas molt important, perquè aquest projecte d'intercanvi musical i cultural aportarà a que la gent que viu a fora coneixi la Cellera de Ter, i això enriquirà tots els esdeveniments que a partir d'ara volem fer aquí. Univers Sonor no només uneix dues cultures a través de la música, sinó que també ofereix una plataforma única per a la investigació i la presentació d'instruments i tradicions musicals de Catalunya i Romania. A més, amb el suport de l'Ajuntament de Malaia, es duran a terme tallers interactius per als infants de Malaia utilitzant instruments típics de les dues cultures.